Molt bon dia a tots. En primer lloc, un agraïment inicial als qui m'heu convidat a participar en aquesta jornada sobre la intraemprenedoria a les administracions públiques. Sabent que la primera pregunta que em vaig fer quan m'han proposat és què fa un secretari d'Hisenda parlant sobre intraemprenedoria a les administracions públiques, no? Sabent que durant el dia d'avui tindrem gent doncs, molt més qualificada per parlar de la funció pública, per parlar de la gestió de recursos humans, de la gestió de les organitzacions. Però suposo que qui m'ho va proposar em coneixia prou per saber que, com m'agradava molt el tema, va poder més el meu entusiasme que la meva prudència. I per tant, bueno, moltes gràcies per parlar d'una cosa que, com comentàvem amb algun dels presents, vivint els moments que vivim, ens ve especialment de gust, perquè tot i com deia el director, que a l'escola ha estat un tema recurrent, sí que és veritat que se surt una mica de la normalitat del que és la formació del treballador públic, que moltes vegades doncs, suposo que està més centrada en el que és la normativa, el procediment i totes aquelles coses que formen part del nostre dia a dia. No? I em sembla especialment pertinent fer la jornada no només perquè ens dona una mica d'aire fresc, no? I de possibilitat de sortir de la nostra rutina diària, sinó també perquè des del sector públic, i jo crec que això també implica la Generalitat de Catalunya, independentment d'estar vivint els moments que estem vivint, sí que com a treballadors públics, i aquí sí que diguéssim, us considero a vosaltres i ens hi considero a nosaltres, perquè en definitiva tots som servidors públics, sí que crec que com a institució necessitem altes dosis d'autoestima i de, com deia el director, de repensament de com hem de funcionar en els propers anys. No? I crec que en parts iguals, aquesta autoestima i aquesta necessitat de repensar-se. No? Perquè en definitiva, i això és potser pot sonar tòpic, però jo crec que és així, no? El principal actiu que tenim a les administracions, a diferència d'altres organitzacions, són les persones i per tant invertir-hi i pensar exactament com hem de funcionar és un temps que penso que és molt, molt ben invertit. De què volia parlar avui? De fet, el títol ja ho indica una mica, el títol de la sessió és les administracions públiques davant d'aquest nou paradigma que s'anomena innovació oberta. I en definitiva, creia que tenia molt a veure amb el que és la jornada, perquè difícilment podem parlar d'aquest concepte d'emprenedoria a les administracions públiques, del qual es presentarà avui l'estudi i se'n faran algunes taules rodones, si no, diguéssim, aboquem d'alguna manera la necessitat d'emprendre. No? Ens podríem fer una pregunta molt bàsica, però jo crec que és necessària. Per què com a treballadors públics hem d'emprendre i no hem de ser únicament, diguéssim, un transmissor de les instruccions que ens venen dels nostres comandaments superiors? No? Per què ho hem de fer? No? I el per què ho hem de fer jo crec que té molt a veure amb aquest concepte d'innovació oberta al sector públic, que en definitiva ha de canviar la manera com fem les coses, com pensem les polítiques i com les apliquem. Dit d'una altra manera, parlar d'innovació oberta és explicar en definitiva per què necessitem com a treballadors públics ser emprenedors i quins incentius tenim com a treballadors públics per ser-ho. Per tant, parlaré bàsicament de l'evolució de les organitzacions, de l'evolució de les organitzacions que també implica el sector públic, de com les organitzacions cada vegada més estan abraçant aquest concepte d'innovació oberta, de què vol dir innovar en el sector públic, que no és el mateix que fer-ho al sector privat o en una empresa, quines són les limitacions i quines poden ser, modestament, crec, les eines d'un cert canvi d'ara endavant. No? Miraré de fer-ho en mitja hora i com que ens han dit que els mòbils creen interferències, sí que us demanaria que si em passo una mica del temps, algú que em tingui una mica de confiança faci així amb el cap i per tant aniré resumint. El sector públic, com totes les organitzacions, jo crec que hauríem de ser conscients, i n'ha fet referència al director, d'una evolució en la qual, en definitiva,
les organitzacions han anat responent a les necessitats de cada moment històric. No? Per tant, es comentava que el sector públic no havia canviat gaire, però sí que el que és veritat és que si agafem una perspectiva històrica molt àmplia, no? El que veurem és que a la nostra societat conviuen diferents models d'organització, i com a organització pensem en administracions, però també pensem en empreses, en ONGs, o en qualsevol entitat que d'alguna manera posi d'acord els individus per un objectiu comú. I aquesta visió panoràmica jo crec que la fa molt bé, o l'exemplifica o l'il·lustra molt bé un autor d'un llibre de molt èxit últimament, i que crec que era pertinent explicar-vos en algunes cosetes, que és en Frederic Laloux. No sé si ho pronuncio en francès, Frederic Laloux, però Frederic Laloux va fer un llibre farà uns 2 anys, que es diu Reinventar les organitzacions, que deia precisament això. És a dir, que les organitzacions que van sorgint al llarg de la història són fruit de les necessitats de cada moment. No us l'explicaré tot, perquè el que us recomano directament és que us el llegiu, perquè és un llibre molt interessant a qualsevol persona que li interessi el management o la gestió de persones. Però sí que us explicaré 3 d'aquestes organitzacions, d'aquest tipus d'organitzacions, a la qual l'autor li assigna un color diferent, que han nascut al llarg de la història i que crec que han tingut un impacte significatiu en el que és la concepció del sector públic, i encara el tenen a dia d'avui. Ens situem, diguéssim, històricament molt enrere, i ens situem en el que és el desenvolupament de les civilitzacions que basaven la seva riquesa en l'agricultura i en l'explotació de la ramaderia, per tant, societats medievals relativament desenvolupades, en el que neix la necessitat, no?, d'organitzacions que d'alguna manera creïn rutines i creïn marcs estables per funcions molt bàsiques, com per exemple la recaptació dels ingressos públics, no?, o per exemple crear unes normes socials que fossin vàlides per tothom. Aquestes organitzacions, que l'autor les anomena com organitzacions grogues, són organitzacions que posen molt d'èmfasi en les rutines, en els procediments, en l'estabilitat, és a dir, les administracions, encara que no fossin democràtiques, tenien la funció de recaptar, i per tant s'havia d'establir molt bé quan es recaptaven els impostos, havien de fixar unes normes que fossin duradores en el temps, perquè les societats eren relativament previsibles, no? Hi havia l'època de collita, l'època de sembrar, les temporades eren molt estables any a any, i per tant el que ens interessava és que hi hagués una certa garantia de drets, encara que fossin molt bàsics, no? Quins són aquest tipus d'organitzacions? Doncs aquest tipus d'organitzacions l'autor, per exemple, cita que són organitzacions com la pròpia administració pública o els precedents de l'administració pública o la pròpia església, no? Organitzacions molt estables, que fixen normes duradores i que garanteixen, diguéssim, una certa continuïtat de rutines, no? Aniré ràpid, no us penseu que explicaré tota la història, només 3 elements que em semblen significatius. Amb el desenvolupament de les societats industrials, això canvia una mica, i per tant, d'alguna manera sorgeixen organitzacions que estan pensades per una societat que conviu, diguéssim, en un marc de competència, no? I per tant sorgeixen les empreses industrials, que fixen no tant un èmfasi en els procediments i en els marcs estables any a any, sinó fixen el seu focus en el que són els resultats i l'eficiència. Paradigma d'aquestes organitzacions, que l'autor situa com organitzacions taronges, serien les empreses multinacionals que coneixem avui en dia, no? Que contínuament, diguéssim, per obtenir millors resultats, diguéssim, fixen processos de millora contínua, i que per tant d'alguna manera estan molt focalitzats en la millora contínua de l'eficiència. Això afecta el sector públic o no afecta el sector públic? Home, jo crec que sí. Bàsicament el paradigma d'aquestes institucions són empreses de caràcter multinacional que competeixen en un mercat global, però sí que indirectament han tingut un efecte en el comportament de les administracions públiques que, diguéssim, progressivament i sobretot a la segona meitat
del segle XX fan néixer nous models de gestió pública que interpreten que, tot i que les administracions no tenen els mateixos objectius que les empreses privades, sí que d'alguna manera fan l'analogia de comparar que els ciutadans o el conjunt de la ciutadania són en definitiva els clients d'aquestes administracions i que per tant també hem de perseguir una millora contínua de resultats. Per tant, organitzacions grogues, organitzacions taronges que d'alguna manera també han influït en la deriva de les administracions públiques que comencen també a fixar-se una mica més que abans en el que és el resultat i l'eficiència de les seves actuacions, i amb el sorgiment de la societat i l'economia digitals, que és el que estem vivint avui en dia, l'autor ens diu que sorgeix un altre tipus d'organització que tot just està naixent, que són les organitzacions TIL. Aquestes organitzacions TIL, TIL és el nom del color en anglès, que és una mica difícil de traduir, perquè es veu que és com una mena de lila, blau, fort, no sé com dir-li. Aquestes organitzacions TIL, bàsicament, el que ens diuen és l'individu que treballa a les organitzacions o que està involucrat en un projecte col·lectiu és un individu que no només li preocupen els resultats, sinó que també posa molt valor en la seva contribució, en el que és la seva realització personal i l'impacte que té la seva feina en el seu entorn. Per tant, aquest tipus d'organitzacions no només es fixen d'alguna manera en la retribució amb els seus empleats o diguéssim en com fixen els incentius per aconseguir millors resultats, sinó que són organitzacions que són conscients que tenen un impacte que va més enllà del seu compte de resultats o d'alguna manera del seu equilibri financer. En certa manera, el focus no és que es desplaci dels resultats econòmics, però complementa amb coses, per exemple, com això, la motivació, l'autorealització personal, la menor diferenciació entre l'espai personal i el laboral, les causes socials, diguéssim, i la definició normativa del que ha de fer cada organització. Quin exemple d'organització TIL tindríem avui en dia, perquè una mica ens ho fiquem al cap o diguéssim puguem tenir l'imaginari? Doncs el paradigma d'organització TIL, precisament com diem que neix en l'era digital, seria el tòpic i el paradigma de les noves multinacionals o noves empreses d'èxit en el món digital. No? Google, Facebook, que segur que no són tan idíl·liques com ens ho pinten, però que d'alguna manera fiquen molt més èmfasi no només en resultats, que també, perquè no són dolents els resultats que tenen, sinó també en la motivació i en la realització dels seus treballadors. I aquestes organitzacions TILs, què tenen a veure amb el sector públic? Home, jo crec que poc o molt, diguéssim, aquest tipus d'organitzacions també responen, com deia, a noves formes de treballar i a noves expectatives dels treballadors, no? Suposo que alguns de vosaltres o algunes de vosaltres tindreu fills que estan en edat d'incorporar-se o s'han incorporat al mercat laboral, sí? Sí, no? Val, per tant, suposo que també els vostres fills tenen unes expectatives a l'hora de trobar una feina, en positiu i negatiu, diferents de les que teníeu vosaltres, no? Quan vau començar a treballar. Responen una mica a aquest nou model d'organització o una mica més al que vosaltres esperàveu d'una feina? Bueno, més o menys, no em deixeu malament ara. No, sí que és veritat que això ho veig, bueno, quan feia classes a la universitat, ara no tinc tant temps de fer-ne, però la gent que està fent classes dia a dia a la universitat sí que ho nota molt més, o les persones que empleen gent que surt de les universitats, en què les peticions no són exactament que fa 5 o 10 anys enrere. Ens preocupa la retribució, evidentment, només faltaria, les condicions laborals, evidentment, però també es fan altre tipus de peticions que abans ni ens plantejàvem, no? De, per exemple, quant temps lliure tindré, o quina serà la meva flexibilitat, o quin impacte tindrà la meva feina en l'entorn. Això, quan entres a una feina, fa 30 anys no ho preguntaves, si ho preguntaves potser, diguéssim, era garantia de que no et seleccionessin, no? Per tant, en certa manera, aquestes organitzacions estan naixent en la mesura també que el ciutadà i el treballador demanda coses noves de la feina que fa anys no demandava. Com anem de temps? Va.
I aquesta nova manera de pensar, de treballar en les organitzacions, aquestes organitzacions que les anomenaven TIL, tenen molt a veure en una concepció més holística, més integral, que és d'alguna manera la que també incorpora aquest concepte d'innovació oberta. El concepte de ciència i innovació oberta, que de fet ha estat abraçat per la pròpia Comissió Europea de manera formal fa pocs anys, ens diu una cosa tan senzilla i tan de sentit comú, però fins ara no sabia, o fins fa molt poc no s'havia teoritzat, que és que si volem trobar solucions o respostes als problemes que tenim com a societat, que cada vegada són més complexes o ens semblen més complexes, com l'atur, com els problemes mediambientals, com la creixent desigualtat, potser no ens serveix buscar les solucions dintre de les pròpies organitzacions, per una banda, però potser tampoc ens serveix actuar o pensar en uns paràmetres de recerca i innovació com els que havíem pensat de manera clàssica, que eren més lineals, en els que hi havia una recerca, una generació de coneixement que normalment es feia en entorns universitaris, una transferència que es feia a les empreses o a les administracions públiques i que d'alguna manera culminava un procés d'innovació. No? Sinó que el que ens diu aquest concepte de ciència i innovació oberta és que les solucions poden venir de tot arreu i per tant poden venir, i sovint venen, de l'intercanvi de coneixements o disciplines professionals o tecnològiques molt diferents, que sovint les innovacions venen de treballar amb els propis clients, i d'aquí neix una mica el concepte de Living Lab, no? És a dir, d'experimentar amb el que ha de ser l'usuari final d'un servei o d'un bé, o fins i tot a través de l'experimentació directa en el procés de fabricació, no? Que seria el que entenem com a Fab Labs, que ja comencen també a haver-n'hi alguns, no? Per tant, la ciència i la innovació oberta el que ens diu és la innovació no només pot néixer, sinó que ha de néixer del contacte i de la interacció amb agents molt diferents. Un conjunt d'agents que es defineixen de forma, diguéssim, terminològica, amb aquest concepte de quàdruple hèlix, no? En teníem tres d'hèlix, doncs ara l'hèlix en té quatre, en què s'incorpora la ciutadania, que d'alguna manera es posa al centre en tot procés d'innovació i desenvolupament tecnològic. Aquest concepte d'innovació oberta, ens hauríem de preguntar, és aplicable també als governs? És a dir, podem incorporar aquest concepte de ciència i innovació oberta? I això és precisament el que es pregunten en una monografia que recentment van publicar les companyes Tatiana Fernández i Elvira González, doncs com incorporar la ciència i la innovació oberta a les administracions públiques. I ens diuen algunes coses molt interessants, no les explicaré totes perquè tampoc tinc temps, però sí que alguna frase que m'ha semblat especialment interessant, com que avui en dia les administracions públiques, el seu concepte de creació de valor, la seva aportació a la societat, no només està en detectar quins són els nínxols d'interès públic, és a dir, quines són les polítiques o els serveis que han de prestar de forma preferent, sinó també de crear el que s'anomenen espais de cocreació amb la ciutadania. És a dir, que el procés de disseny, que el procés d'elaboració, que el procés de prestació de polítiques públiques no es faci de dalt a baix, és a dir, el pensem des de les administracions i després el llancem, sinó que des del mateix moment de la concepció de la política al moment de la prestació, participem de forma interactiva amb la ciutadania, perquè en definitiva és la millor manera de fer millors serveis i serveis més ben adaptats a les necessitats. Aquest procés és una mica d'intercanvi, d'alguna manera d'iteració amb la ciutadania, el que ens diu és que ha de ser un procés complementari al que és el procés clàssic de prestació de polítiques públiques al sector públic. D'on emanen les nostres polítiques públiques? És a dir, qui ens diu que hem de fer una cosa o una altra? El govern, no? Un govern que escollim, bueno, normalment cada 4 anys, no? Ara una mica més sovint, bueno, quan el podem escollir, però diguéssim, aquest procés d'elecció dels governs cada 4 anys que fan uns mandats
que s'han de complir al llarg de la legislatura, jo crec que ha quedat no completament desfasat, però superat d'alguna manera per les demandes que ens fa la ciutadania. No? És massa poc freqüent i probablement cada 4 anys decidim masses coses a la vegada per pensar que decidim bé. És a dir, vosaltres penseu que podem és seriós determinar les polítiques públiques que a la vegada defineixen el model de funció pública i a la vegada defineixen el futur d'un país? Home, potser sí que ho podem definir tot alhora, però que diguéssim que puguem definir de forma específica com volem condicionar les polítiques públiques amb una votació cada 4 anys que es decideixen tantes coses a la vegada, a mi em sembla clarament imperfecte. I per tant, com és clarament imperfecte, jo crec que tenim d'alguna manera el repte com a treballadors públics d'incorporar aquest concepte d'innovació oberta, cadascú des del seu nivell de responsabilitat, per d'alguna manera diguéssim responsabilitzar-nos de quines són les necessitats ciutadanes, i de fet molts ja ho fem sense ser-ne conscients i sense que ens hagin ficat l'etiqueta d'innovació oberta, per poder prestar un millor servei. Per tant, quan parlem d'intraemprenedoria, el sector públic, per mi és important ajuntar-ho amb aquest concepte d'innovació oberta, perquè no es tracta de que siguem emprenedors en base, que potser també tenim molt bones idees, de les idees que tenim nosaltres com a treballadors públics, que està molt bé, sinó que d'alguna manera, com a treballadors públics, també siguem corretja de transmissió del que ens demana el nostre entorn. I per tant, aquí també hi ha un nivell de responsabilitat que avui en dia molts treballadors públics no tenim, que és no només de ser executors de comandaments superiors, sinó també, en certa manera, intèrprets de les necessitats del nostre entorn. Això a nivell de comandaments intermedis i de subdirectors potser està més assumit, però crec que potser hauria de ser més capilar en el conjunt de la funció pública. M'atreveixo a dir coses de les quals probablement no conec prou, però diuen que l'ignorància és atrevida i per tant avui quan parlem d'intraemprenedoria també ens hem d'atrevir a dir segons quines coses. No? Ara bé, això està molt bé, és molt bonic, la innovació oberta la podem incorporar en el sector públic, però també crec que és necessari dir quines característiques o quina casuística té la innovació pública respecte a la innovació com l'entenem en el sector privat, no? En les empreses. Aquest exercici, de fet, no l'he fet jo originalment, sinó que el fa un dels referents en temes d'innovació i també d'innovació pública a nivell estatal, que és un senyor que es diu Amalio Rey, que també us recomano que seguiu, que detecta un seguit de diferències, algunes salvables, algunes difícilment salvables, de com està condicionada la innovació pública respecte a la innovació que es pot fer des del sector privat. Són 10 punts molt ràpids, però jo crec que tots us sentireu interpel·lats directament, perquè respon al dia a dia de les nostres feines. En primer lloc, el sector públic, això ho sabem, té un marc regulatori més rígid, sovint, que el sector privat, i té una exigència d'una major transparència de les seves actuacions, perquè en definitiva estem utilitzant recursos de tots els contribuents i per tant la transparència no només és un atribut, sinó és una exigència del conjunt d'administracions. Això també coarta una mica la llibertat d'acció o d'innovació en les polítiques públiques. Estan subjectes les administracions al que és el tempo electoral, i això què implica? Doncs que sovint els processos d'innovació, experimentació a les administracions queden molt capats per la necessitat de rendiments a curt termini que tenen els governs per d'alguna manera oferir resultats polítics davant de la ciutadania, reals o no, però que això condiciona l'acció pública. També es prima d'una forma sovint una mica malaltissa les novetats, és a dir, un nou govern sembla que hagi inventat la roda, no? Això em sembla que ho sabeu tots també. A mi m'agradaria que diguéssim no ho féssim gaire sovint, però sovint els polítics ho fem. Sembla que tenim la necessitat de desenvolupar nous programes quan potser n'hi havia d'anteriors que ja estaven molt pensats. No? Tercer, necessitem major legitimitat que en el sector privat, és a dir, potser hi ha innovacions que són molt interessants
i són intel·lectualment molt estimuladores, però tenim una vocació d'universalitat, d'extendre el servei públic a tots els ciutadans. Per tant, això també ens condiciona quin tipus de serveis o quin tipus d'innovacions hem de prioritzar o hem d'invertir des del sector públic, i per tant això és bo tenir-ho present. Això no cal que ens estenguem massa. A quart, hi ha una major rigidesa en la gestió de persones i també en la determinació dels seus incentius. És més difícil premiar les persones que tenen un major compromís amb la seva feina que potser diguéssim en el sector privat, i això és una evidència. Cinquè, i aquest és un problema bastant greu que en part hi podem posar valor i que des dels qui alguna manera han treballat més en l'avaluació pública i en l'avaluació econòmica, de fet ja hi estan posant remei, que és els problemes per mesurar el valor de les polítiques públiques. No? I aquí jo n'identificaria dos de principals, i això és bastant clau en determinar, diguéssim, quines polítiques d'innovació funcionen o no. Primer, que sovint la percepció de valor no sempre respon a la realitat. I és molt difícil, per tant, saber fins a quin punt que baixi l'atur a Catalunya és fruit del bon fer del govern. Potser sí, però en quin percentatge? Bueno, doncs és relatiu això, no? Després, les polítiques públiques solen ser més complexes que la innovació que es fa al sector privat. Al sector privat, si fas una innovació en producte o en servei i et menges al mercat i captures una quota de mercat molt més gran de la que tenies abans, doncs està clar que has obtingut un èxit rotund de la teva innovació. En el sector públic, com mesurem aquest impacte? És a dir, la conseqüència de les polítiques públiques sovint és molt difícil de mesurar. És a dir, per exemple, no sé si hi ha molta gent de Barcelona aquí. Sí? Trobeu que és, per exemple, és útil, és lògic invertir recursos públics a finançar les festes majors de barri? Sí? Com es mesura el valor, l'impacte de que hi hagin festes majors de barri? Jo no sé, hi he estat pensant i no se m'acudeix cap indicador, però em sembla molt útil que hi hagi vida de barri i vida associativa, no? Per tant, tenim problemes de mesura també en l'impacte de les polítiques públiques. Com deia, és difícil d'assignar responsabilitats. És difícil d'assignar responsabilitats. Sovint hi ha governs que s'apunten èxits que potser correspondrien més al govern anterior, o al revés. Hi ha governs que assumeixen fracassos que són herències de mala gestió anterior. Per què? Doncs perquè la maduració és lenta i sovint les responsabilitats són difuses. No? Setè, el mercat privat competeix. El sector públic no només no competeix, sinó que no pot competir. No hi ha res més absurd que competir entre administracions públiques. O almenys a mi m'ho sembla. En tot cas, les administracions públiques estan fent servir recursos de ciutadans i han de cooperar, han d'ajudar-se. Semblarà potser una visió molt naïf, però em sembla que és necessari que la tinguem present. Per tant, si no tenim aquest procés de competència, jo crec que hem d'anar cap a un procés de millora contínua, no? Que generi estímuls a l'administració per cada vegada prestar un millor servei. Vuitè, ja estic acabant, en diem 10. És a dir, com deien, l'administració pública ha nascut per ser un garant de drets. Us en recordeu? Són organitzacions grogues que neixen per ser organitzacions estables i duradores, no? Administracions que en principi mai fan fallides, sempre estan allà, hi hagi el govern que hi hagi. Això vol dir que aquest garantisme comporta burocràcia i procediment. I aquest procediment també té una part bona. I per tant això vol dir menor flexibilitat i l'hem d'admetre com a part del funcionament del sector públic. Perquè hi ha un discurs d'alguna manera que sembla que el sector públic hagi d'actuar com una multinacional i no ho és ni ho ha de ser. Novè, hi ha pànic al fracàs del sector públic. Una política que no funciona al sector públic sembla que sigui la fi del món. I per tant, abans de no equivocar-nos, fem el que s'ha fet sempre. I això no estic parlant tant de treballadors públics, parlo de polítics també. No? Falta una certa valentia política per admetre que una política pública no ha funcionat, i no ha funcionat però que valia la pena provar-ho, o no ha funcionat prou bé. I desè i últim, i això és una autocrítica que també implica en part doncs, els responsables d'economia, no?
és que no hi ha un procés real de destrucció creativa, no? Les empreses privades hi ha una destrucció creativa en què quan, diguéssim, eclosioni tot el que és l'impressió 3D, destruirà tot el sector de motlles i matrius, però desenvoluparà noves indústries que estan al voltant de l'impressió 3D. I per tant hi haurà una renovació del teixit productiu que afavorirà aquest procés d'innovació. El sector públic això no existeix, no existeix perquè no pot existir, és a dir, no es pot destruir el sector públic, evidentment, però és que a part tenim molt poca capacitat de renovar les polítiques públiques. El sector públic o qualsevol administració és una col·lecció de programes infrafinançats que no es maten perquè algú no vol que es matin, no? I potser n'hauríem de matar més i hauríem d'actuar més amb una filosofia que en parlem molt però l'apliquem poc, de pressupost base zero, no? És a dir, no es tracta d'aviam quan augmentes el pressupost com a departament de l'any passat, es tracta de veure si tot el que has estat fent és útil, no? I això és una reflexió que no estem gaire acostumats de fer, que és una mica que dura, que s'ha començat a fer des d'economia, però és molt difícil perquè hi ha moltes resistències diguéssim, admetre que en el teu departament hi ha coses que no funcionen i que potser s'han de replantejar. Ara veig Jordi Baños i l'Anna hi ha treballat molt en aquest sentit, no? Però com millor que ningú sabeu quines són les resistències del conjunt de departaments, no? Per tant, la innovació oberta és possible en el sector públic, sí, és possible i és desitjable, però té un seguit de condicionants o casuístiques que ens han de fer conscients que no podem aplicar la mateixa lògica que l'empresa privada, I ens ha de fer ser conscients d'això per de vegades corregir aquestes tendències i de vegades per acceptar les nostres limitacions. Tenim eines per fer-ho? Sí, tenim algunes eines per fer-ho que d'alguna manera poden modificar lleument aquestes dinàmiques. Quines són? Doncs, per exemple, començar a treballar, com s'ha treballat des de fa poc a la Generalitat de Catalunya, i es comença a experimentar a nivell europeu, en campus d'innovació social, que precisament el que fan és intentar resoldre reptes col·lectius fent participar aquesta quàdruple hèlix que us deia, que és administració pública, empresa, universitats i recerca i ciutadania, per acostumar-nos a resoldre reptes conjuntament, a substituir potser tanta enquesta i tanta avaluació de la satisfacció per processos més deliberatius. Què vol dir això? Doncs que substituïm més el diàleg per la pregunta. Preguntar està bé, però dialogar encara està millor, no? I potser hauríem de dedicar una mica més de temps, perquè diguéssim el valor qualitatiu de les respostes potser també serà més útil. Processos de consulta al mercat, que ja estan fent, però crec que s'haurien de fer molt més. El sector privat sap molt millor quina tecnologia és més útil per al desenvolupar cada tipus de servei, té els seus interessos, que evidentment és fer beneficis i per tant no ho hem de perdre a vista, però crec que ens hauríem d'atrevir a parlar més de cooperació pública-privada sense necessitat que sigui un eufemisme per parlar de clientelisme. Per tant, la cooperació pública-privada, si es fa amb normes clares, pot enriquir molt la política pública, sabent que cadascú té objectius diferents. O, per exemple, coses tan simples com reconeixements o premis a iniciatives innovadores en àmbit local, no? Que d'alguna manera estimulin al fer les polítiques de manera diferent. Tots aquests processos d'innovació oberta, en definitiva, són els que, des del meu punt de vista, estimulen aquest procés d'intraemprenedoria del treballador públic, en el qual també jo crec, i això potser en parlaran més els companys de funció pública, que són els que més en saben, és necessari o és imprescindible gairebé canviar el marc d'incentius que tenim com a treballadors públics, no? I això no és una cosa fàcil, això és un tema que se'n parla molt i diguéssim que qualsevol pas s'ha d'anar amb molta cura, però jo m'he atrevit, des d'aquest atreviment en què he fet tota la xerrada, a fer algunes coses que em semblen útils, no? per avançar en aquest sentit. Com us deia, que el treballador públic inclogui de forma sistèmica, no? I com una de les seves funcions, la consulta externa per desenvolupar les seves funcions, cadascú des del seu lloc de responsabilitat. Això ja és un procés d'innovació oberta. Potser estem innovant i no ho sabem en molts casos. Ser conscients que la motivació no es limita a retribucions o a condicions laborals, només, sí. Sinó també un cert concepte, i això sonarà una mica, diguéssim, espiritual, però de transcendència de la nostra actuació, no? Per tant,
això em sembla que l'estudi també en fa referència, no? De vincular objectius de pla de govern al treball del dia a dia de cada treballador públic, no? Si som conscients de que el nostre treball té un impacte, té una transcendència, això també és una font de motivació que probablement no explotem prou. També una major assumpció de responsabilitats i riscos en la presa de decisions, no? A cadascú des del seu nivell de responsabilitat, però això també implica premiar aquell qui s'arrisca més i aquell qui també l'encerta més, i per tant, si no ho podem fer via retribucions perquè potser és més complicat, doncs potser també fer-ho via estímul de carreres professionals i fomentar una major mobilitat dels treballadors públics en el si de la seva administració, no? Un altre element, i ja estic acabant, que també em sembla important és el reforç i la professionalització de la direcció pública, no? Fa molts anys que en parlem, però crec que, i això és, m'atreveixo a dir que és un dèficit especialment de la Generalitat respecte a les administracions públiques, tenim una direcció pública molt poc professionalitzada i això ens impedeix diferenciar el govern de l'administració. I això fa que, d'alguna manera, encara des de l'administració pública seguim massa les rutines o aquests calendaris electorals quan potser haurien de tenir un funcionament més autònom. Això també té les seves derivades, que no són sempre positives, però crec que hauríem d'avançar cap a aquest sentit. Per tant, aquests canvis, d'avançar cap a aquesta major intrapreneuria, jo només he intentat molt modestament donar algunes pistes que d'alguna manera obrin el debat més que no el tanquin, per tant, obrir línies de treball més que no respostes tancades, limitant-ho amb aquest concepte d'innovació oberta que crec que les administracions hem d'aprofitar per anar incorporant en el desenvolupament de les nostres tasques. I diguéssim, a nivell personal, per acabar, sí que dic que hi ha dues coses que crec que tots podem fer en el nostre dia a dia i que poden ajudar a aquest canvi. El primer és cadascú des del seu nivell de responsabilitat no autolimitar-nos, en el sentit d'explotar la capacitat de transformació que tenim de les coses. Sovint la millor manera de no fer res és diluir responsabilitats i dir que la culpa és dels altres. Per tant, us invito a empoderar-vos vosaltres mateixos, a ser conscient de la capacitat de transformació que teniu, que cadascú té la que té, jo en tinc una, vosaltres en tinc una altra, però cadascú sap com pot transformar la realitat, i crec que moltes vegades som nosaltres mateixos els qui no aprofitem aquest espai. I en segon lloc, i crec que potser més important, i acabo, és ser molt sincers i honestos amb nosaltres mateixos a l'hora de decidir què és el que determina la nostra motivació per aixecar-nos i anar a treballar, no? I això és el reconeixement, evidentment. Això són les condicions laborals, és la retribució, evidentment, no ho estic negant en absolut, però també crec que hem de ser conscients, i crec que tots hi estarem d'acord si som molt honestos, que incorporar aquesta intraemprenedoria, aquest concepte d'innovació oberta, també vol dir, en definitiva, és invertir més en nosaltres mateixos i fer les nostres feines molt més interessants que potser el que han sigut fins ara. Per tant, amb aquesta invitació jo ja ho deixaria, m'he passat de temps, espero que no gaires minuts.